I a la Lliga EVA, el Palma Aire Europa s'estrena oficialment a la competició avui que vespre a la pista del Club Bàsquet Cornellà, un històric de la categoria. Ho farà amb un projecte nou i pla de jugadors molt joves i en la seva etapa de formació. L'equip que dirigeix Pau Tomàs, després d'acabades de la passada temporada, surt enguany amb l'objectiu d'aconseguir la permanència. És il·lusionant poder fer feina amb aquests joves de futur d'aquí de Silla. La veritat és que és il·lusionant, esperem això. Se trata d'això, fer feina amb ells i veurem si d'aquí a mig termini podem veure qualcun del primer equip. A un grup distint i amb objectius molt diferents, el Flanigan Calvià inicia avui davant l'Almozara de Saragossa una nova aventura a la Lliga EVA. El pavelló Galatzó acollirà l'estrena de l'equip d'Òscar Olivenza, que exposarà un dels projectes més ambiciosos de la seva història. Bueno, con ganas de empezar a rodar ya, de probarnos un poquito en lo que es la competición en sí. Venimos con una pretemporada larga en cuanto a días, pero corta en cuanto a partidos de preparación. Bueno, al final se trata de encarar lo que nos venga, pero con ganas de rodar y ponernos a prueba ya en lo que es la competición. La renovació de Chemari Morales i l'arribada de jugadors com el base uruguaià Franco Villalba, l'alè mallorquí Jaume Vallès o el director de joc alemany Maximilian Kuhle, que avui serà baixa, han situat el Flanigan Calvià en una altra dimensió. Que la idea era rejuvenecer un poquito todo, cambiar determinadas piezas, mantener un bloque que sí tuviera un poquito ya de bagaje de lo que es la historia del equipo en el grupo C, catalán, de lo que es el Calvià en sí como club. Y bueno, bastante contento con los chicos, sobre todo por la ambición que están demostrando. Després de salvar-se la passada temporada al play-out contra el Sant Josep de Badalona, l'equip mallorquí està preparat per fer història a la tercera temporada de la categoria nacional.